Del 7 al 10 de març, Girona es convertirà en la capital del sector del càmping del sud d'Europa. La fira, que organitza l'Associació de Càmpings de Girona, ofereix un total de 110 expositors amb les últimes novetats i tendències del sector. S'hi poden trobar empreses de bungalows, operadors de càmpings o mobiliari de jardí, així com un programa d'activitats on destaca la celebració del 38è Congrés de la Federació Espanyola d'Empresaris del Càmping. La llarga tradició campista de Girona i la clara voluntat de millora contínua d'aquests establiments turístics han posicionat els càmpings de Girona entre les 3 destinacions turístiques més valorades d'Europa. L'Associació de Càmpings de Girona és una entitat amb molt de potencial. Són 80 càmpings associats, tenim al voltant de 110.000 llits turístics i tenim 9 dels 18 càmpings que estan a la llista com a Best Camping. En un any hem sigut capaços de rebre més de 25.000 professionals, prescriptors i persones que ens ajudaran a donar a conèixer aquesta ciutat i, per tant, podríem dir que ha estat l'any daurat de la promoció turística per nosaltres. L'Associació de Càmpings de Girona representa el 90% de les parcel·les de càmping de tot Girona, és la primera associació de càmpings de l'estat espanyol i agrupa el 25% dels associats a la Federació Espanyola d'Empresarios del Càmping.